Bona tarda. Tempesta torrencial i violenta la que ha caigut aquesta tarda al Vallès Occidental, especialment a Terrassa, amb una forta pedregada i amb, en alguns punts s'han descarregat fins a 100 litres per metre quadrat en només 30 minuts. A hores d'ara, el Servei Meteorològic de Catalunya manté actiu l'avís per temps violent al Vallès Occidental i també al Baix Llobregat, tot i que en general s'espera que les tempestes de les properes hores siguin menys intenses, tot i que podrien ser d'intensitat moderada en alguns punts, també amb pedra, esclafits i fins i tot tornados. A banda, la pluja ha afectat també algunes carreteres i vies com la C-16, C-58 i B-40 han estat tallades al trànsit durant algunes hores. Terrassa ha quedat completament col·lapsada per aquest fort xàfec que ha caigut a primera hora de la tarda i fins i tot s'han arribat a captar en alguns punts de l'oest de la ciutat fins a 110 litres per metre quadrat en pràcticament mitja hora. Moltes incidències, però cap ferit. De seguida us ho expliquem. També us explicarem que s'ha produït el tercer incendi mortal a Barcelona en el que portem d'any. Una dona de 87 anys ha mort per un foc al carrer de Muntaner. Ha estat un incendi molt intens, segons els bombers. Els ha costat molt d'apagar. La resta de pisos no han patit danys estructurals, però de moment els veïns no podran tornar a casa seva. Ara per ara, els Mossos d'Esquadra investigaran les causes d'aquest foc. I abans d'acabar el programa, dedicarem també uns minuts a recordar algun dels noms que van ser pioners en fer avançar les societats i que van ser pioners de la seva època. Des de Granollers recordarem la figura del doctor i investigador Xavier Castellseguer, que va ser un dels investigadors principals en els assajos clínics que es van fer per provar la vacuna contra el virus del papil·loma humà. Des dels anys 90, l'Hospital de Mollet és pioner en cirurgia laparoscòpica, una tècnica menys invasiva que la tradicional i que permet una recuperació més ràpida del pacient. En uns minuts us en donem més detalls. Moment de desplegar el mapa d'aquest dimarts 13 passat per aigua i que ens durà a ser en directe en totes aquestes poblacions de la regió metropolitana de Barcelona. I comencem per l'intensíssim xàfec que ha caigut aquesta tarda a la ciutat de Terrassa, que ha descarregat gairebé 50 litres per metre quadrat de mitjana en només 30 minuts i en alguns punts s'han superat el 100. L'aigua ha desbordat rieres, ha arrossegat cotxes i ha obligat a desallotjar alguns equipaments com el Museu de la Tècnica de Terrassa. De fet, ha afectat la mateixa redacció de Canal Terrassa. Enric Ventura, quins han estat els desperfectes d'aquests ruixats que han caigut aquesta tarda? Doncs déu-n'hi-do, perquè com ara comentaves, potser el més vistós ha estat aquest desbordament de les dues rieres, les del Palau i de les Arenes, a banda i banda de Terrassa, que fins i tot doncs, han desbordat, han desplaçat cotxes que hi havia estacionats a les vies paral·leles i, per exemple, la riera del Palau fins i tot s'ha emportat material d'una empresa de construcció. En general, les fortes pluges en tan poca estona han fet que se sobrepassés la capacitat d'embornals i desguassos, de manera que els carrers han quedat inundats, atrapant els cotxes que hi circulaven en aquell moment, i ha quedat la ciutat ben bé col·lapsava. Comentaves, per exemple, el cas del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, el tinc aquí al darrere, s'ha hagut de desallotjar l'equipament a causa d'un mur de contenció que ha caigut, que ha cedit pel pes de l'aigua que estava caient, però a banda del fet de desallotjar el museu, no hi ha hagut més incidència, no s'ha hagut de lamentar cap ferit, com tampoc en cap dels altres fets que han passat per la pluja. Els bombers han hagut de fer 18 sortides en les primeres dues hores. La policia municipal també ha hagut de fer moltes intervencions, però no ens consta que ningú hagi pres mal. Això sí, doncs, moltes inundacions en el que són baixos, habitatges i, com deies, doncs, fins i tot a Canal Terrassa ens hem estat ben bé una hora traient aigua dels baixos, intentant evitar que arribés als punts més
més delicats del plató i de tots els llocs on hi ha la maquinària elèctrica més susceptible de patir els efectes de l'aigua. Hi ha hagut un primer ruixat a les 2 del migdia. Res, ha estat curt, intens, una mitja hora, però dintre dels paràmetres, diguéssim, de normalitat, el gran xàfec ha estat cap a 3:45, quan sobretot a la meitat oest de la ciutat s'han rondat i superat els 100 litres per metre quadrat en només aquesta mitja hora. A l'Observatori de la plaça Lluís Companys han arribat als 110, els de Can Aurell i Can Boada als 90. Com dèiem, tot això quedaria a la meitat oest de Terrassa, és a dir, la que quedaria més a prop de Viladecavalls que no pas la de Sabadell. Pel que fa a les carreteres que comentaves que s'ha hagut d'arribar a tallar l'accés a la C58, a la C16, també a la B40, s'ha reprès el trànsit pocs minuts abans de les 6, però no de manera completa, de manera que el trànsit a hores d'ara doncs està també molt col·lapsat i els accessos doncs allarguen aquest col·lapse fins a l'interior de la ciutat de Terrassa i a molts carrers. Doncs ara mateix la situació encara és de cotxes aturats, malgrat que, com esteu veient, ara de moment la pluja s'ha aturat, no està plovent ara mateix a Terrassa i sembla que la situació s'anirà tranquil·litzant a hores d'ara. Ara amb el que cal vigilar és amb les possibles crescudes de rius, rieres i torrents. Gràcies, Enric. I el telèfon d'emergència 112 ha rebut fins les 6 de la tarda gairebé 400 trucades per incidències de pluja, la majoria a la comarca del Vallès Occidental. Les tempestes, com deia l'Enric, han obligat també a tallar la circulació en diverses vies, però ara ja s'ha restablert la circulació. Per saber què és el que ens espera en les properes hores, parlem ara amb el meteoròleg Luismi Pérez. Què tal, Luismi? Quina és la previsió per les properes hores a l'entorn de la regió metropolitana de Barcelona? Bona tarda, Laura. Doncs podem dir doncs, que torna més la calma després d'aquestes pluges que, com comentaven els companys de Terrassa, doncs, han arribat a superar els 110 litres per metre quadrat a la bicapital del Vallès Occidental. Una dada curiosa i és que 40 d'aquests litres per metre quadrat han caigut en 14 minuts. Per tant, és un aiguat que es diu tropical, sobrepassa el que seria ja torrencial. Per bé doncs, que aquestes pluges han estat importants, com dèiem, també registres que han arribat als 85-90 litres per metre quadrat a Vacarisses, a Matadepera, a Viladecavalls, o 45 a Cabrera de Mar, ja cap al Maresme, doncs bé, aquestes pluges tan intenses, de moment, s'escampen, s'estan situant ja cap a les comarques de Tarragona i de Lleida, i en el cas metropolità, doncs la pluja que esperem les immediates hores serà molt més pausada, una pluja més d'anar fent, que no esperem que faci mal. Què és el que explica, Luismi, que s'hagi concentrat tanta aigua justament a sobre el Vallès Occidental? De fet, avui hem tingut la conjunció de dos factors. Un, que hem tingut o s'ha anat desplaçant una petita gota freda en altura, a 4, 6, 7 quilòmetres d'altura, que justament ha fet com una mena de, doncs, de baldufa, ha anat donant voltes a la vertical entre el Vallès Occidental, Vallès Oriental, Mollanès i Baix Llobregat. Quan aquestes petites pertorbacions queden anclades allà, els núvols també queden més estàtics. I segon element, hem tingut l'aportació molt humida des del mar i un xoc de vents en superfície, un fenomen que es coneix com a convergència. Aquests vents han creuat justament sobre la riera de Rubí, aproximadament des de Castellbisbal fins a la capçalera ja de Sant Llorenç del Munt, i aquesta convergència el que provoca és que les tempestes quedin també anclades, quedin molt estàtiques, i que el premi gros, en aquest cas, doncs, de molts problemes, lògicament, se l'hagi emportat aquesta banda occidental del Vallès Occidental. Doncs Luismi Pérez, meteoròleg, moltes gràcies per haver-nos fet pedagogia de què és el que ha passat aquesta tarda i per què hem tingut aquestes pluges torrencials. Gràcies. Que vagi molt bé. Més coses. Una dona de 87 anys ha mort aquest migdia en l'incendi d'un pis al carrer Muntaner de Barcelona. En total hi ha hagut 7 persones ateses pel foc en aquest punt de l'antiga esquerra de l'Eixample. Aquest és el tercer incendi mortal del 2023 a la capital catalana. Laura Arias, se saben quines han estat les causes d'aquest foc?
Doncs no, encara no es coneixen les causes, l'origen d'aquest foc, però els Mossos d'Esquadra investigaran per què a les 2 del migdia s'ha declarat aquest incendi en aquest pis. Els bombers hi han arribat 18 minuts després i l'incendi s'ha donat per extingit quan passaven 10 minuts de les 3 de la tarda. Quan els bombers han pogut entrar a l'immoble i han trobat una dona de 87 anys, que de fet era qui vivia en aquest pis, i ha estat traslladada pel SEM a un centre hospitalari en estat crític, però finalment ha mort. Els bombers asseguren que aquest incendi ha estat molt intens, els ha costat molt d'apagar. De fet, hi ha imatges que han gravat els veïns que demostren la virulència del foc i també del fum, una gran columna que s'ha pogut veure des de lluny, i per poder-lo apagar hi han participat fins a 7 dotacions dels bombers, que no han pogut fer res per evitar el trist desenllaç. El nostre primer equip que ha entrat, li ha costat molt progressar per dintre l'habitatge. En uns primers moments han trobat una persona estesa a terra, que l'han treta i ha estat traslladada amb el SEM, que finalment ha mort. I ens ha costat extingir l'incendi, hi ha molta càrrega de foc i ha afectat a tot l'habitatge. Hem revisat tot l'edifici, que ha tingut una afectació per fum lleu en els altres habitatges, tot i que el pis afectat ha quedat completament cremat. Els efectes del foc es poden veure clarament des del carrer. Ha estat el número 30 del carrer de Montaner, en concret a l'entresol. Com deien els bombers, els altres pisos han estat afectats de forma lleu pel fum. De fet, 7 persones han hagut de ser ateses pel SEM, però tot i això no hi ha hagut danys estructurals a l'edifici. Malgrat això, els veïns encara no podran tornar a casa seva. Aquest és el tercer incendi mortal que s'ha declarat a la ciutat de Barcelona en el que va d'any. L'anterior va ser el 17 de maig, quan una dona de 70 anys va morir per un incendi al seu pis de Sarrià, Sant Gervasi. I uns dies abans, el 5 de maig, encara hi va haver un altre incendi mortal, en aquest cas al carrer de Balmes, on hi va morir una dona de 89 anys. En total, 3 incendis mortals aquest 2023, mentre que l'any passat, el 2022, van ser 6 els incendis mortals que es van declarar a Barcelona en tot l'any. Comencem a posar nom i cognom a persones pioneres i visionàries del seu temps amb un minut pel record d'un dels responsables de contribuir a la prevenció d'un virus que pot ser precursor d'un càncer de coll d'úter. El juny del 2016 va morir Xavier Castellseguer, doctor i investigador granollerí, que entre d'altres va ser un dels principals investigadors dels assajos clínics de la vacuna contra el papiloma humà. Clàudia Serra, quina és la importància que té avui dia aquesta vacuna? Perquè és fonamental, realment. Sí, és molt important, ja que es calcula que aproximadament un 70% dels casos de càncer de coll d'úter són provocats precisament per aquest virus, el del papiloma humà. Aquest és probablement el tipus de càncer més conegut que provoca aquest virus, però el cert és que en pot provocar de molts altres tipus més. La vacuna s'administra des del curs 2008-2009 a les nenes de 6è de primària i des d'aquest any, des d'aquest curs també als nens. Cal tenir en compte que en el cas dels menors de 14 anys és suficient amb 2 dosis, mentre que en el cas dels majors de 15 calen fins a 3 dosis diferents. Un dels investigadors principals en els estudis clínics que es van fer per estudiar aquesta vacuna contra el virus del papiloma humà és, com ara explicàveu, aquest home que heu vist a les imatges o que esteu veient a les imatges, el granollerí Xavier Castellseguer. Gràcies a la seva feina, aquesta vacuna és una realitat des de ja fa uns anys. La vacuna s'administra normalment als 11 anys, d'acord? I són 2 dosis amb un interval mínim de 5 mesos entre ells. Però sí que és cert que amb majors de 15 també es pot administrar, però la dosi canvia i passen a ser 3 dosis, que llavors les administra la meva companya. Llavors, a infermeria d'adult, a partir dels 15, diguéssim que el pacient passa a ser adult, el citem i fem la vacunació de 3 dosis, diguéssim la que posem a consulta, llavors els 2 mesos d'aquesta i els 6 mesos, són 3 dosis.
Xavier Castellseguer va morir sobtadament l'any 2016 a l'edat de 57 anys. Aleshores, ell era cap de la unitat d'infeccions i càncer de l'Institut Català d'Oncologia. En aquell moment van ser moltes les persones que van destacar i que segueixen destacant a dia d'avui la important tasca científica que va fer aquest investigador per millorar la vida de moltes persones. Moltes gràcies, Clàudia, per acostar-nos a la seva figura. I encara en clau sanitària, millorar el postoperatori després d'una cirurgia és un altre dels reptes dels investigadors, un camp que es va revolucionar als anys 90 gràcies a la cirurgia laparoscòpica, una tècnica molt menys invasiva que la convencional i que permet una ràpida recuperació del pacient, una tècnica de la qual Pau Sepúlveda, l'Hospital de Mollet del Vallès, va ser un dels pioners. Bona tarda, Laura. Doncs sí, fa prop de 30 anys que l'Hospital de Mollet treballa aquesta cirurgia laparoscòpica i molts doncs, us preguntareu en què consisteix. Doncs és bàsicament accedir a la cavitat abdominal a través d'uns petits foradets on s'introdueix l'instrumental necessari per dur a terme aquesta intervenció, com per exemple podria ser una càmera de visió d'entre 5 i 10 mil·límetres de diàmetre. Es tracta d'una tècnica menys invasiva que, per exemple, la cirurgia tradicional, on per accedir en aquesta cavitat abdominal que comentaven s'ha doncs de fer una petita incisió, un tall que triga més en recuperar-se. D'aquesta forma es poden fer cirurgies altament complexes sense que el pacient tingui el dolor postoperatori que tindria amb una laparotomia, que vol dir amb una incisió completa de la cavitat abdominal. Aquestes petites incisions i el procediment fa que els pacients tinguin molt menys dolor, que puguin aixecar-se al cap de poques hores. De fet, molts procediments els fem en el mateix dia, el pacient se'n va cap a casa seva. D'aquesta manera, l'Hospital de Mollet s'ha convertit en un referent dins el món de la cirurgia i per això doncs, hi han sorgit diferents projectes de col·laboració, com per exemple el que ha arribat amb el Centre d'Excel·lència Vibraun, a través del qual doncs, els professionals d'aquest centre podran fer diferents cursos i formacions per tal d'aprendre aquestes tècniques de la cirurgia laparoscòpica. Durant la part pràctica, aquests joves aprenents i cirurgians podran venir aquí a l'Hospital de Mollet per veure en viu com es du a terme aquesta tècnica. Els cirurgians tenen interès en, no només en aprendre com es, aquestes tècniques, sinó també aquells trucs que els hi poden ajudar a engegar la formació i engegar la seva carrera desenvolupant aquestes tècniques. Dins la col·laboració entre l'Hospital de Mollet i Vibraun per tal de donar a conèixer aquest tipus de cirurgia, del qual el centre molletà doncs, n'és pioner, també es duran a terme altres projectes en diferents matèries, com per exemple sostenibilitat o eficàcia dins aquestes sales de cirurgia. Moltes gràcies, Pau. I seguim ara amb la primera línia de tren de tot Espanya, que va ser la que el 1848 va connectar Barcelona amb Mataró, una infraestructura que va revolucionar per sempre més les comunicacions. El seu principal impulsor va ser el mataroní Miquel Biada, qui després d'anys de molta constància va aconseguir que el tren arribés a Catalunya i a la resta d'Espanya. Beti Doñate, com és que Miquel Biada va apostar tan clarament per aquest mitjà de transport quan no tots hi creien? Perquè considerava una forma de progrés. Ell havia participat en un projecte ferroviari a Cuba i va voler portar el tren a casa seva, aquí a Mataró, però sí que va tenir certes dificultats per aconseguir-ho. D'entrada, problemes econòmics i després doncs, l'oposició d'alguns sectors, per exemple, el de la diligència, el principal mitjà de transport en aquesta zona aleshores, o també estaven en contra alguns metges que asseguraven que les persones no estaven preparades per poder-se moure amb la velocitat amb la qual anirien amb els trens, que no ho suportarien. Al final, però, va aconseguir finançament i va poder i es va implantar aquí l'arribada del tren el 1848, el dia 28 d'octubre. Ell no va poder veure perquè va morir mesos abans, però aquí a Mataró es recorda aquesta fita històrica cada any, aquest dia, aquí davant de l'estació de Renfe, on hi ha una escultura dedicada a Miquel Biada.
Moltes gràcies a Manel. Encara que la societat i el moment context històric era molt i molt complicat, hi havia una crisi econòmica molt i molt gran a nivell mundial, doncs van aconseguir aportar el capital necessari per fer el ferrocarril. I a part d'aquest obstacle, doncs van tenir com els altres obstacles que hi havia doncs metges, crec que era ferrocarril, és que no es coneixia, metges que deien que les persones no estaven acostumades al ser al cos, a anar tan ràpid que la gent es moriria, o que amb el traqueteig la gent també es moriria, etc. O sigui, van tenir que lluitar contra molts obstacles i per això és un pioner al fer el ferrocarril entre Barcelona i Mataró. Tot i aquest reconeixement, hi ha qui considera Miquel Biada, però, un personatge amb un cantó fosc. No hi ha documents que certifiquin que ell es va dedicar al tràfic d'esclaus, però sí que va deixar per escrit que, bueno, la seva defensa de l'esclavitud argumentava que els africans estaven millor preparats per suportar el clima del Carib a l'hora de treballar, i sí que també va deixar en el seu testament escrit que tenia esclaus al seu servei. Avui es commemora el Dia Mundial del Càncer de Pell. El melanoma n'és el tipus més conegut, tot i que el menys habitual, però sí que és el més agressiu. Per això els experts recorden la importància de la prevenció i la detecció precoç. Fa 16 anys, la Maria José va detectar-se un atac a la pell que havia canviat de color i que li picava. Es tractava d'un melanoma. Li van operar i no va necessitar més tractament, però anys després, unes molèsties al ronyó van fer saltar les alarmes. I vieron que tenia un tumor de 10 centímetres. Era metàstasis del melanoma primer, que s'havia escapat a una cèl·lula i s'havia format ese tumor. Pues no havia mucha possibilitat de que seguir adelante i viviera. Va rebre un tractament d'immunoteràpia que va reduir la malaltia i la van poder operar. Li van treure el ronyó i els ganglis. I ara fa 3 anys que el càncer ha desaparegut del seu cos. Intento disfrutar de qualsevol cosa, a cualquier momento, de mi familia, valoras todo muchísimo más y sobre todo vives. En els darrers anys, tot i que la incidència del melanoma ha crescut, els avenços en el tractament, sobretot amb les noves teràpies dirigides i immunoteràpies, han augmentat la possibilitat de curació i la reducció de les recaigudes. Y finalmente, si es que hay metástasis y la enfermedad ya se ha extendido en otras partes del cuerpo, inmunoterapia y terapias dirigidas también han cambiado la historia de la enfermedad y en los últimos años tenemos unas tasas de curación muy importantes. La prevenció també és clau en aquest tipus de malaltia. Per això els experts recorden la importància de protegir-se del sol. I és que l'any 2022 es van diagnosticar a Catalunya 475 casos de melanoma en homes i 593 en dones. El sol es la principal causa, entre comillas, de los tumores de piel, de más del 90%. Entonces hay que hacer un uso responsable del sol. ¿Cómo? Primero limitar las horas que se está expuesto al sol. Luego medidas físicas, tipo sombreros, gorras, ropa, gafas con filtros ultravioletas y por último protector solar bien aplicado muchas veces por día. L'autoexploració és una eina molt eficaç en el diagnòstic precoç del melanoma. Cal fixar-se en aquelles pigues que han canviat o que han aparegut de nou. La simetria, les vores irregulars, un color no homogeni o un diàmetre gran poden ser signes que cal visitar el dermatòleg. La recta final de curs a la Universitat Pompeu Fabra no està sent fàcil ni per professors ni per alumnes. El centre ha detectat un intent d'atac informàtic que s'ha pogut frustrar gràcies al pla de mesures preventives, però que ha implicat desconnectar-se de la xarxa durant pràcticament tota la jornada. Aquesta tarda, però, ja s'ha pogut restablir la normalitat. Pantalles apagades a la UPF per un atac informàtic. Després de detectar irregularitats, la universitat ha desconnectat internet i també ha bloquejat el campus virtual per evitar el robatori de dades personals. Al principi no m'ho creia, però ha sigut entrar i veure que no funcionava la web ni res. I, bueno, enmig d'exàmens està sent complicat per tots. No podem gravar, no podem editar i dijous ningú ens garanteix que puguem treballar també. Sense wifi, avui els alumnes han optat per compartir les dades mòbils amb el telèfon per poder treballar en línia. I amb l'apagada digital,
han tornat les pissarres de tota la vida. Ara mateix m'he pillat que m'estaven enviant per agafar rotuladors, perquè clar, com no ens funciona el drive i no podem fer les reunions online, doncs les hem de fer a la pissarra, que és una mica boomer tot, però bueno. Les classes de moment s'han mantingut, però treballar no ha estat fàcil. Aquesta desconnexió arriba en un moment crític, final de curs, amb moltes entregues pendents i a les portes dels exàmens. Inseguretat, sobretot, de veure com anirà tot, perquè al final molta part de la universitat està en el campus i si no es pot accedir, doncs serà complicat poder estudiar com voldríem molts de nosaltres. Si s'acaba ja, s'ha acabat dijous, divendres, no podrem fer les coses la setmana que ve perquè és que ja la gent se'n va. I els qui treballen sense parar, els informàtics, per poder recuperar l'activitat lectiva. Durant tot el dia s'està treballant intensament per poder resoldre aquesta incidència el més aviat possible i, de fet, la previsió oficial és poder tornar a la normalitat aquesta mateixa tarda. Us ho he explicat des del campus Poblenou de la Universitat Pompeu Fabra, Anna Gili. I presó provisional, comunicada i sense fiança pel detingut per la mort de la seva parella aquest cap de setmana a Cornellà de Llobregat. El tribunal també ha suspès la pàtria potestat sobre el fill en comú i prohibició de comunicar-se amb ell. El crim es va produir la matinada de diumenge al domicili que compartien la víctima i el presumpte agressor. El mateix diumenge, unes 6.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, es van concentrar a aquesta ciutat per rebutjar el feminicidi. Avui el Palau de la Música celebra el 50è aniversari de Tubular Bells, un àlbum que és tot un clàssic de la música contemporània i ho farà amb un concert de l'orquestra Opus One que interpreta exclusivament la música de Mike Oldfield. Aquest disc va ser el primer en solitari del músic britànic quan aquest només tenia 20 anys i que el va catapultar a la fama. 50 anys després està considerat el referent de la música experimental i una de les pedres angulars del rock progressiu. Us deixem amb el tema que va ser també la banda sonora de la pel·li El Exorcista.